Begues no és un lloc al qual arribes per casualitat. Hi arribes perquè busques una manera diferent de viure a prop de Barcelona. Aquí encara es nota una Catalunya més discreta, més arrelada i menys exposada. Un poble envoltat de natura, amb memòria, amb cases i jardins antics i una manera de viure la vida molt més tranquil·la. I quan hi ha una casa situada aquí, elevada, mirant tot el poble i la natura que l'envolta, no només estàs comprant metres quadrats. Hi ha persones que busquen espai, natura, silenci i una certa protecció. Begues no és evident i és per això que pot ser tan especial.